I de l'interior, novament anem ara a la costa. En Connexió visita esta temporada les millors platges valencianes. Saben vostès quines són les que tenim més al nord de la Comunitat Valenciana? Les coneixen? Paco, el nostre viatger platger, ha anat a visitar-les. Estan a Vinaròs, evidentment, i tenen un sabor molt especial. Ara ho veuran. Vinaròs als nostres peus. Des del Santuari de la Misericòrdia es divisa una franja blava que amaga en realitat un mar de cales. Així que per a no naufragar millor en faré amb este plànol i així arribem a la Cala de les Deveses, justament darrere la Cala del riu de Sénia, límit ja en Tarragona. Però m'acompanyen? Anem cap avall. Com són aquestes cales? Això és el més natural que hi ha. Hi ha la gent necessària, no hi ha mai tumultos. Meravellós. Esperem que no ho toquen, que ho deixen sempre així. Pues sí, la veritat és que ens agradaria que es quedés tal com està, que ningú fes infraestructures massa grans ni contaminants, m'entens? Que siga tan natural com sempre, no? Sí, perquè això és un paisatge molt natural i la gent disfruta. Pourquoi cette plage c'est très jolie? Parce que sauvage. Comment se dice en espagnol sauvage? Salvaje. Salvaje. Là-bas, la promenade, la lande, voilà, c'est bon. Très joli. Très joli. Voilà, me gusta uno, voilà. I amb este bon humor, de la Cala de les Deveses anem fins a la Cala del Pinar, on cada racó és una estampa. Són els farallons, aquestes exòtiques formes. La mar, a poc, ha anat menjar-se els penya-segats, conglomerats de pedra que any rere any van caent incorporant-se a les cales. D'esta manera, la costa de Vinaròs evoluciona any rere any. I segons el mapa, cap al sud, arribem fins a Vinaròs, fins a la platja del Fortí. Així, en el seu nou passeig, podem divisar la mateixa platja des de la mateixa vorera. Però jo crec que el que toca ara és banyar-se els peus. Esta platja, pues no sé què té, però que és una platja molt gran i no sé, antes estava tota de pedres, tenien que posar-nos unes sandàlies d'estes de goma per entrar, però ara l'esta fineta pues atrau molt més a la gent. No es banya, eh? Jo me banyo, sí, tots els dies, 3 o 4 vegades entre jo. El fred que fa Vic. M'ho imagino, eh? Doncs, mira, per això hem vingut els pestos cagalits, que s'està bé. Moltes gràcies. I no ens fa vergonya parlar. El que està clar és que a Vinaròs, ja siga en cales o en platges, sobretot hi ha bon humor. I més cales. Cales del Clot, Pinets, Fondo de Bola, Roques, Salines, Puntal i Aiguat d'Oliva. Són totes les cales de la costa sud. Són les que tenim abans d'arribar al terme ja veí de Benicarló. Esta quina seria? Esta és la cala dels Pinets. I totes tenen les estructures de fusta? Sí, són unes estructures que van ficar per a que la gent puga estendre's i prendre el sol d'una manera còmoda i tranquil·la. Per a posar-se com a gambes. Sí. O com a llagostins. Ahí estan, Paco, llangostins. No volies llangostins? Pren. Quina barbaritat. Este és l'autèntic, genuí i original llagostí de Vinaròs. No, Rafael? Sí, hombre, no ho veus? La bandera republicana que se noten aquí. I això com es pot menjar? Home, això se pot menjar de qualsevol manera. Se pot menjar a la planxa, se pot menjar encebollat, bullit, i les gavines ho mengen cru i sense vi, vull dir que no tenen cap problema. Pues saben què us dic? Que jo ja sé en quina cala vaig a fondejar la meua àncora. Molt bé, home, aquí no te'ls acabaràs, els llangostins.